Gràcies, Marta. I a Torrent se celebra en estos moments una de les tradicions més antigues de la ciutat, l'entrada de la flor. Els cavaris de la Mare de Déu del Roser estan baixant en processió cívica des de l'ermita. En part Cervera està a Torrent, però en part, conta'ns on estàs exactament. Bé, nosaltres estem a la Gàbia, on es posarà el punt final a aquesta festa en uns minuts. Com van a veure, així ja està tot a punt. Dins d'este recinte, en una hora aproximadament, es dispararan 9.000 coets borratxos, 4.500 amb càrrega explosiva, la resta sense càrrega per qüestions de seguretat. Això és la màxima d'esta festa. S'han acreditat 25 persones per a participar i totes elles van perfectament equipades amb monos, amb casc i amb botes per a que la corda de Torrent transcorrega sense incidents. Però això serà al voltant de les 10, quan els clavaris arriben, que serà d'ací uns minuts, a la parròquia de l'Assumpció i oferisquen una branca d'ametler a la Mare de Déu del Roser, com es feia antigament, per a que protegisca la collita. De seguida, hacia la plaça Major, el remat final, una explosió de pólvora.